Hola, sóc el Xavi i sóc de Barcelona, més concretament del barri de la Verneda, però ara mateix visc a Gràcia. Ja fa un temps vaig muntar un estudi de disseny gràfic i les coses em van força bé. Tinc una nòvia que m'estima, Hola, carinyo. la feina em va de conya i fins i tot he guanyat un premi de disseny. Suposo que us semblo un tio feliç i content de la vida que li ha tocat viure. Doncs, si us he de ser sincer, us diré que no. Ja en tinc 30 i tinc la sensació que se'm cova l'arròs. Quan a la nit de matinada em fico al llit com una enciamada i ben covat. I l'endemà veig lo bonica que és la llum del dia i sempre que vaig de casa a la feina i de la feina a casa i la meva xicota sempre esperant i que no em quedi covat com l'arròs covat que no em quedi covat com l'arròs covat i que no em quedi covat